Des de l'escola us donem la benvinguda al nou curs escolar. Un curs que tots sabem que és atípic i diferent, però entre tots i totes hem de ser capaços de que les coses surtin bé i que tot funcioni. Per tant, el motiu de que rebeu aquest vídeo precisament és donar-vos una informació general que faciliti l'entrada dels nens i nenes a l'escola i el dia a dia. En primer lloc, us vull comentar com seran les entrades i sortides, que aquest és un gran dubte que tenim tots plegats, mestres, família, societat en general, i ara que ja ho tenim tot decidit i estudiat de com cal fer-ho, us ho informem. En primer lloc, dir-vos que els nens i nenes de P3 començaran de manera esglaonada durant la primera setmana. Aquesta informació la rebran concretament els pares i mares de P3 a la reunió específica del seu curs. Els nens i nenes de P4, excepcionalment, perquè altres anys no s'havia fet, començaran la meitat el dia 14 i l'altra meitat el dia 15. I no és fins al dia 16 que vindran tots. També els pares i mares rebreu el comunicat de quan us toca començar, si el 14 o el 15. A partir de P5 fins a 6è, tothom comença el dia 14, però també amb una mica de variants en l'horari. Els nens i nenes de P3, P4, P5, tercer, quart, cinquè i 6è començaran a les 9 del matí. Després explicarem exactament com serà l'entrada. Però els de primer i segon, només el primer dia, només el dia 14, començaran a 9:15. Per què? Doncs perquè els nens i nenes de primer i segon, com tots, porten molts mesos sense anar a l'escola, però a més, sobretot amb els de primer, hi ha un canvi d'edifici, de cicle, d'espai, i creiem que serà molt més fàcil poder començar a donar les instruccions estant ells sols al pati. Bé, i ara us passo a explicar com seran concretament les entrades i sortides. Les entrades seran de la manera següent. P3 entrarà per la porta principal entre les 8:50 i les 9 del matí. Només pot entrar al recinte un progenitor, només un, pare, mare o qui sigui l'acompanyant, i s'esperarà a la porta de la tanca del pati. Ja sabem que és una entrada una mica complicada per uns nens que venen per primera vegada a l'escola, però no patiu perquè ho farem de manera tranquil·leta, lenta, i hi haurà prou mestres perquè sigui el més fluida i fàcil possible per als nens i nenes. P4 i P5. L'entrada serà per la porta del parvulari del carrer Salvador Espriu, també entre les 8:50 i les 9 del matí. Llavors hi haurà un docent que rebrà els infants a la porta del pati i llavors trobaran un caminet marcat d'un color diferent per cada aula i ells seguiran el caminet fins a arribar a la seva aula, i a l'aula ja hi tindran el tutor que els està esperant. Per tant, ho tindran com a molt a conduir. Les portes d'accés a les aules aquest any seran les que donen a l'exterior, perquè així evitem que tots els nens, que evidentment nens de 4 classes són 100 o 110 nens, entrin pel vestíbul. Cadascú accedirà a la seva aula per la porta exterior. Primer i segon. Els nens i nenes de primer i segon entraran per la porta principal també entre les 8:50 i les 9 del matí. Donaran la volta a l'edifici, però per dintre el pati, i faran fila a les pistes, però ja ho tindran indicat. A les pistes, primer en una pista i segon a l'altra pista, tindran la indicació d'on s'han d'esperar. Trobaran el tutor que els està esperant també. Per tant, quan els nens i nenes accedeixin al pati, ja es trobaran el referent de l'adult que els espera a la fila. I evidentment no es podran bellugar de la seva fila, però ja estarà tot delimitat. De tercer a sisè entraran per la porta de vehicles, també entre les 8:50 i les 9 del matí. Entraran directes al pati i els de tercer, quart, cinquè i sisè faran les files
a la façana del darrere de l'escola. També estarà tot marcat amb cartells, amb el tutor que els espera i amb la separació i la distància entre uns i altres. Per pujar cap a les classes tindran també uns camins marcats en colors perquè a les escales no hi hagi interferències. Per tant, estarà tot molt indicat i tot molt ben marcat. Hem contemplat fer les entrades d'aquesta manera en lloc de donar franges horàries com a més concretes per facilitar a les famílies que, com que la majoria teniu fills en diferents cursos, no hàgiu de venir a diferents horaris a acompanyar-los a l'escola o, per altra banda, us hàgiu d'esperar al carrer, també potser d'una manera aglomerada, perquè si tots us espereu perquè un nen ha entrat de 8:45 i l'altre entra a les 9, potser seria contraproduent per seguir el protocol de distància. D'entrada ho farem així, que creiem que serà fluid i fàcil, però com podeu comprendre, un cop comencem el curs i veiem el seu funcionament, hi podria haver diferents matisos o variacions, però creiem que d'aquesta manera, com que afortunadament a l'escola tenim un pati molt gran, podem facilitar que les famílies no us hàgiu d'estar un quart d'hora o 20 minuts entre una entrada i una altra. Ara parlarem de les sortides. La sortida de P3 serà a 4:45, és a dir, a les 16:30, per la porta principal. Els infants s'esperaran al pati. El grup A farà la fila en una banda del pati i el grup B a l'altra. Els progenitors, és a dir, les persones que els vingueu a recollir, us heu d'esperar a la tanca del carrer, és a dir, a la vorera, i anar entrant de dos en dos a recollir-los a les respectives portes. Creiem que vosaltres heu de ser capaços d'organitzar-vos, que si hi ha un ordre de fila, doncs anar entrant dos d'un grup i dos de l'altre i anar recollint els nens. A P4 i P5 la sortida també serà a 2:45 per la porta del parvulari. Els nens i nenes sortiran de forma esglaonada amb el seu grup classe i el seu mestre corresponent. És el mestre qui els anirà fent sortir. Un cop hagi sortit tot un grup, sortirà el següent, després el següent i després l'últim. És a dir, com que hi ha 4 grups, aniran sortint fluidament de grup en grup. Els pares igualment us demanem que us espereu a la tanca de la sortida, separats, evidentment mantenint tots els protocols, distància i mascareta. Passem als de primària. Primer i segon sortiran 5 minutets més tard, és a dir, sortiran a 4:45, perquè així d'aquesta manera descongestionem que dintre l'escola hi hagi molts nens baixant a l'hora per les escales. Els nens i nenes de primer i segon també s'esperaran per marxar cap a casa a la façana principal de l'escola, amb la diferència que als cursos anteriors els pares els entràveu a recollir al pati i ara us haureu d'esperar a la tanca i aniran sortint. I els de tercer a sisè sortiran a 4:45 en punt per la sortida de vehicles. També els mestres els acompanyaran fins baix i aniran sortint per la sortida de vehicles. Ara us explicarem el criteri que hem seguit per mantenir els grups tal com estaven. Ja sabeu que hi ha hagut molt davall de números, de que si els grups havien de ser de 20, havien de ser de 25, havien de ser de 15, des del juliol fins avui aquest número ha anat variant. Nosaltres els hem mantingut de 25 perquè després d'escoltar totes les recomanacions, sobretot de salut, que és qui ens han anat marcant aquestes recomanacions o aquestes directrius, el criteri de ser 20 o 25 en una aula no és per contagi, sinó per traçabilitat. El número 20 facilita més la traçabilitat, és a dir, és més fàcil posar-se en contacte quan hi hagi el cas d'un positiu amb 20 famílies que no amb 25, i potser també és més fàcil posar en quarantena a 20 alumnes que no 25. Però no és per criteri de contagi, és a dir, per tema de contagi no varia si en una aula són 20 o 25. I en canvi, a nivell organitzatiu i d'espais sí que teníem molt més problema. Perquè si de cada 2 grups n'havíem de fer 3,
no tenim uns espais adequats per fer 3 grups exactament iguals. És a dir, no podíem fer 3 grups de 18 o de 19 o de 20, perquè a les aules no en tenim tantes, no en tenim per tants grups. Llavors ens havíem trobat que potser havíem de fer 2 grups de 20, però l'altre només de 10. Però és que a més aquest grupet de 10 potser ha d'estar en un espai molt petit que no té ni les condicions de ventilació ni les condicions pedagògiques com els altres. Per tant, era molt difícil. I això està contemplat dintre de la normativa que ens ha arribat des del Departament d'Ensenyament i des de Salut. I també us hem de tranquil·litzar i garantir que en tot moment complirem amb totes les normes de seguretat i d'higiene que ens marquen des del Departament tant d'Ensenyament com de Salut. Per tant, aquesta explicació us ha de servir per tranquil·litzar-vos. El temps d'esbarjo també l'hem dividit en franges, és a dir, aquest any hi haurà 2 torns de pati. En un primer torn sortiran els nens de P4 i P5, primer i segon, i el segon torn, tercer, quart, cinquè i sisè. Perquè els nens al pati també han d'estar en un espai delimitat i sense barrejar-se els diferents grups estables. Es dona molta importància en que els alumnes mantinguin al màxim possible aquest grup estable, perquè llavors, per tot el tema de contagis, traçabilitats i tot plegat, és molt més fàcil. Per tant, al pati també han de mantenir el seu grup. Llavors tindrem un pati sectoritzat, ja tenim un planell i amb els nens i nenes els explicarem molt bé, el pati estarà sectoritzat i cada grup sortirà al pati al seu sector i en 2 torns diferents. Ara bé, el que també hem mirat és que aquests sectors siguin variables, és a dir, perquè clar, hi haurà sectors del pati potser més atractius o més bonics, on podran jugar millor que altres. Per tant, seran rotatius. Tots els nens i nenes utilitzaran tots els sectors del pati. I a més, els de 5è i 6è, un dia a la setmana cada grup, de dilluns a divendres, aniran al parc que hi ha aquí al costat de la via, que el tenim molt a propet, i així descongestionarem el pati de l'escola i amb ells també els anirà bé, perquè ja només un grup podran saltar i córrer amb tranquil·litat, que també els hi convindrà. Perquè, com molt bé sabeu, de moment, mentre estem en zona de risc de rebrot com estem actualment, els nens i nenes han d'anar amb mascareta tot el dia. És a dir, han d'anar amb mascareta a les entrades i sortides, han d'anar amb mascareta a la classe, han d'anar amb mascareta al pati, per tant, com a mínim que es puguin esbargir una mica amb tranquil·litat. El tema del material, aquest curs també serà diferent. Ja anem veient que en tot en general va sent una mica diferent. A Educació Infantil i Cicle Inicial hem mantingut el material comunitari perquè creiem que anirà millor pels alumnes. Tindran els colors, els llapis i tot el material que necessitin en unes safatetes sobre les taules, que es desinfectarà cada vegada que toqui, és a dir, quan l'hagin utilitzat i anem cap al pati es desinfectarà, quan pleguem al migdia es tornarà a desinfectar, a la tarda una altra vegada. Però en canvi a cicle mitjà i cicle superior hem pensat que aquest curs, tot i que no és la tendència que teníem a l'escola ni la manera de fer, però caldrà que cada alumne es porti el seu estoig amb el seu material. Rebreu una carta informativa on us dirà exactament quin és el material imprescindible que han de portar. Per tant, aquesta informació la rebreu en una altra carta. Bé, ara passem a explicar com serà el funcionament del menjador. De fet, el menjador és l'únic espai on d'entrada els nens i nenes, evidentment, passen una bona estona sense mascareta. Entren i surten del menjador amb mascareta, però hi passen una bona estona perquè per menjar ens l'hem de treure, la mascareta. Llavors, hem variat també una miqueta els torns i els espais. Els alumnes de P3 dinaran a l'aula. Creiem que serà molt més fàcil. Ells necessiten molt més temps per menjar i d'aquesta manera, estant a l'aula, podran dinar més tranquils. Llavors, els de P4 i P5 començaran a dinar mitja horeta abans, és a dir, sortiran de l'aula i aniran cap al menjador a les 12 del migdia en lloc de 2:15. A 2:15 s'hi afegiran els de primer i segon, i aquests seran el primer torn.
Llavors, aquests nens i nenes dinaran al menjador, però mantenint les distàncies de seguretat entre els nens que no són del mateix grup estable. És a dir, els de primer A amb els de primer B no estaran junts, hi haurà un espai de seguretat, una distància de seguretat. I així, entre els de segon A i segon B i tots plegats. Llavors, quan aquests nens i nenes hagin acabat de menjar, sortiran i aniran cap al pati amb els seus monitors i monitores en els espais també sectoritzats i mirarem que, perquè no sigui gaire embolicat, es puguin mantenir els mateixos que han fet servir al matí, i llavors es desinfectarà i es ventilarà perquè entri el segon torn. Llavors, al segon torn hi aniran a dinar els alumnes de tercer, quart i cinquè, perquè s'ha mirat l'aforament i el número de nens que normalment es queden i seran aquests tres grups. I llavors direu, i els de sisè? Doncs bé, els de sisè dinaran a la biblioteca, perquè pel número d'alumnes que es queden i l'espai físic del menjador no hi caben tots al segon torn. Per tant, sisè dinaran a la biblioteca, també separats en els tres grups, A, B i C. Les activitats extraescolars s'han ofert, es faran, es desenvoluparan també més o menys com sempre, però ja sabeu, també sempre amb mascareta, perquè aquí sí que és un espai on es barregen nens de diferents grups, no és un grup estable, per tant, distància, mans, mascareta, com en qualsevol altra activitat que no es formi part del grup estable. Tota la informació de les activitats extraescolars l'heu anat rebent a través de l'AMPA i el sistema de sortides a l'hora de les activitats extraescolars també us ho enviaran marcant per quina porta sortirà cadascuna de les activitats. I heu de seguir exactament el mateix protocol, és a dir, mantenir la distància, no entrar al recinte escolar i anar amb la mascareta. Ara passarem a explicar com funcionarà el protocol de mesures de seguretat en cas que un infant no es trobi bé quan és a l'escola. En primer lloc, dir-vos que ara més que mai, perquè de fet un nen o nena que no es troba bé mai ha d'anar a l'escola, si no es troba bé o té febre, però aquest any més que mai per evitar possibles complicacions. Però clar, un infant es pot trobar malament a mig matí, al migdia o a la tarda. Doncs el protocol que hem de seguir és el que ens marquen des del Departament de Salut. En el moment que un nen o nena no es trobi bé o tingui febre, s'aïllarà en un espai del centre destinat a tal finalitat. La persona que acompanyarà aquest alumne que no es troba bé en aquest espai seré jo mateixa. Seré la persona que en diuen el gestor Covid, que és la persona que s'ha d'ocupar d'aquesta mena de lligam entre les famílies, salut, alumnes i gestionar tot aquest tema. Llavors, jo me n'aniré amb aquest nen o nena a l'espai determinat perquè no estigui en contacte amb els altres nens i nenes i us trucaré a les famílies. I de seguida que es truqui a la família heu de venir a buscar el nen o nena. Evidentment, què comporta això? Doncs comporta que el llistat de telèfons que tenim a l'escola ha d'estar actualitzat al màxim, és a dir, que no podem tenir cap telèfon que no sigui operatiu. I a més, heu de procurar tenir sempre com a mínim un dels telèfons dels pares operatiu, és a dir, que si truquem hi hagi algú que respongui a aquell telèfon. Llavors, un cop rebeu la informació que heu de venir a buscar el nen o nena, heu d'anar amb el vostre fill o filla cap al CAP, heu de portar-lo al metge. I a partir d'aquí les decisions ja són del Departament de Salut, ja són decisions clíniques. És a dir, el metge valorarà què és el que té aquell nen o nena, que és qui està capacitat per fer-ho, evidentment no des de l'escola, valorarà si se li ha de fer una PCR o no se li ha de fer, valorarà quin protocol s'ha de seguir i llavors és des de Salut que ens informaran a l'escola quin és el protocol. Per tant, la decisió de que un nen hagi d'estar aïllat o no, de que un nen o nena hagi de fer una quarantena o no, no depèn ni de la decisió dels pares o mares ni la decisió dels docents. És a dir, és una decisió que prenen qui l'ha de prendre, que són Salut. Hi ha un altre tema, que és el tema de les sortides, de les colònies, de les piscines.
En principi, tot això es manté. La intenció és que els alumnes tinguin un curs el més normal o normalitzat possible. Per tant, de moment tot això es manté. Els vostres fills i filles aniran a la piscina a fer el curs de piscina, aniran a les sortides, aniran de colònies, i en totes aquestes activitats el que és indispensable és que seguim la normativa que ens marquen des de Salut i des del Departament d'Ensenyament, i això és el que farem. Bé, esperem que totes aquestes informacions us serveixin, us tranquil·litzin o us donin seguretat i penseu que n'anireu rebent més. Cada curs tindrà la seva reunió informativa a l'inici de curs, que evidentment aquest any haurà de ser telemàtica perquè no podem ajuntar tantes persones en un mateix espai, però la reunió es farà i aquí podreu rebre tota la informació de tots els temes pedagògics. A part, qualsevol dubte que encara us hagi quedat, qualsevol qüestió que vulgueu preguntar, cap problema, podeu trucar a l'escola, podeu enviar un mail, us serà respost, sempre i quan la resposta estigui a la nostra mà. Si és un tema més de salut, primer ens haurem d'assessorar i després dir-vos-ho, però en fi, la nostra predisposició és a poder-vos aclarir qualsevol dubte que tingueu o que us hagi quedat. I per últim, això sí, demanar-vos molta responsabilitat, molta col·laboració i que més que mai hem d'anar tots a la una perquè tot això surti bé.